el nom de el senyor Pasqual Bernic Talens. El senyor Bernic, com també coneixen vostès amplament, va ser alcalde de la ciutat en un període determinat de temps. Professionalment va ser arquitecte urbanista, va inclús presidir a nivell de la Comunitat Valenciana el gremi d'arquitectes urbanistes, i en aquestes diferents facetes de la seva vida, professional, política i personal, com altres persones va tindre un recorregut. La proposta que se fa avui de denominar aquest edifici en nom de Pasqual Bernic Talens no la fem en consideració a la seva part institucional. No obstant, l'expedient la replega. Ja vam explicar que a nivell institucional la seva participació en l'etapa democràtica com a alcalde, igual com tantes altres, és sempre subjectiva a la valoració de lo que cada un fem a nivell polític en el consistori o l'aportació que tenim a nivell institucional. Se pot veure des de molts punts de vista, algunes persones pot pareixer una cosa, altres altra, i en aquest sentit nosaltres dic que no obstant l'expedient ho arreplega perquè pensàvem que ho tenia que arreplegar, perquè va ser una part de la seva vida important, arreplega aquest recorregut polític. La proposta que fem no està fonamentada en aquesta etapa. La proposta que fem està fonamentada en el reconeixement de la seva aportació personal, també professional, però a la seva aportació personal en què diferents projectes de molta importància es consolidaren en Carcaixent, en particular el desenvolupament del sector boticari godí i la implantació del centre comercial. Com dic, s'adjunta una faceta professional a això. Tampoc a nivell professional estem emitint ningú judici de valor. El senyor Bernic, com a arquitecte, va dissenyar, vostès ho coneixen, diferents edificis en la ciutat i va treballar així i fora d'ací per a diferents empreses, naturalment com a professional cobrant els seus emoluments. El que posem damunt de la taula no és la part professional, que també en aquestes coses que acabem de dir va tindre una implicació destacada. El que posem damunt de la taula és la seva aportació personal en què aquest sector es consolidara. Es consolidara el centre comercial, que al final ha acabat representant un antes i un després en el que és la ciutat. Va ser una inversió molt important, va ser un desenvolupament d'un sector molt gran a la part nord de la ciutat, i nosaltres pensem que hi ha un antes i un després del desenvolupament d'aquest sector. A nivell personal i a nivell de, crec que parlen nom dels companys que hem pilotat l'equip de govern en aquests moments, entenc que sí que podem conèixer més en profunditat la participació de Pasqual en aquests moments, en aquests projectes, i entenc de la mateixa forma que algú de vostès podria dir no, jo com que no estava com vostès d'aquesta manera, com que no vaig tindre d'aquest contacte, realment jo no puc pronunciar-me amb tanta rotunditat respecte a la influència, la participació o el pes de lo que Pasqual va fer per que això vinguera així. És cert que nosaltres coneguem més coses per la proximitat del projecte i per el moment que tenim com a equip de govern, però si es fiquen vostès, el mateix informe de l'arxivera municipal arreplega aquest particular. Diu que també va ser un dels artífexs de la implantació del centre comercial Ribera del Xúquer i de tota la nova àrea comercial. Que a nivell general tots sabem que Pasqual, per la mercantil que en aquest moment va consolidar això, treballava a nivell professional, però jo a nivell personal sí que tinc que dir que van haver moltes persones que van participar en aquest projecte i van haver molts de vostès que senten així, del govern i de l'oposició, que van fer realitat que això vinguera, perquè va ser un treball conjunt. Si en aquest moment no hagués hagut un treball conjunt i un suport per part de l'oposició, possiblement el projecte hauria decaigut, hauria anat a un altre lloc o no hauria sigut, no? Com dic, van haver molts factors en aquesta qüestió, perquè va ser un tema molt important i alguns de vostès, dic de l'oposició, es reconec i crec que sempre s'ha reconegut la seva aportació decisiva també molt important en això. Però dic que van haver dues persones que van espentar de forma molt particular aquest tema i jo crec que sense amb els dos no hauria sigut mai realitat. Una d'elles va ser l'alcaldessa de Carcaixent, la senyora Botella, i l'altra crec que va ser el senyor Bernic. I aquestes dues persones, dic, no encapçalant res, però pilotant el tema, sí que se van implicar d'una forma absoluta perquè van entendre la importància d'això i van aconseguir que fos realitat
juntar els esforços, torna a dir, d'altra molta gent. En definitiva, la proposta que fem és denominar aquest edifici que es situa front al sector el sector 1, front a Botica de Bodí, i que a més va ser dissenyat per l'edifici de la piscina municipal. El sector, com vaig explicar en la comissió, el sector que ha acabat seguint no és el que Pasqual va dissenyar. Vaig dir que encara guarda el plan definitiu en la proposta del senyor Bernic, que personalment valoro com a molt millor que la proposta que finalment va ser, però la proposta que finalment va ser el fruit del consens entre propietaris, urbanitzadors, arquitectes, molts sectors implicats, i ha sigut com ha sigut, i pense que no ha resultat mal. En definitiva, la proposta que fem és denominar aquest edifici i mantenir la denominació de Pasqual Bernic Talents per la implicació personal, que no professional, ni per el recorregut i trajectòria política, per la implicació personal del senyor Bernic en què fora realitat ICE i alguns altres projectes que han sigut de la nostra ciutat. Això és en definitiva la proposta nostra. Senyor Silva, sí. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, ens trobem una vegada més i els últims mesos en portem uns quants davant d'una situació en la qual hem de pronunciar-nos d'una manera o d'una altra sobre una persona. En aquest cas, per posar-li un nom a un edifici municipal. Prèviament ja tindrem una discussió sobre temes pareguts, no paregut, però importància també de persones, en el cas del cronista oficial de la ciutat i després en el cas del també difunt antic alcalde Pepe Noguera en el tema del conservatori. Són temes delicats en els quals el posicionament moltes vegades t'obliga d'alguna manera a enfrontar-te, i que aquestes coses en principi s'haurien de cuidar un poc més de lo que es cuida. Per què dic això? Nosaltres en principi no estem d'acord amb la proposta. No estem d'acord amb la proposta perquè bàsicament en l'informe que fa l'arxivera, la denominada la piscina coberta per Bernic Talents, bàsicament el que se fa és una aportació d'uns treballs fets bàsicament com a professional, i que com a professional que ell estic completament segur que aquests treballs els haurà cobrat, es cobraria perfectament, i si no hi hauria algun deute que ell que se retornaria. És a dir, que allò que en termes militars es diria ejercicio de acciones más allá del cumplimiento del deber, que és per qual es donen medalles i mèrits en l'exèrcit, fent una comparació. Nosaltres no veiem els mèrits que diu el senyor Signes. A més, el senyor Signes diu que possiblement els mèrits estan més en allò que no s'ha vist, en els intangibles, que coneixen vostès i nosaltres no. I del qual entendran que davant d'una situació així, i conforme s'ha portat el tema, doncs la veritat és que ens posa una vegada més en una situació difícil. Perquè no sé si recordarà vostè que la primera vegada que vam presentar, fruit de la proposta del senyor Noguera, nosaltres en la comissió on es va presentar la proposta ja vam manifestar que no ens pareixia bé, i vostès van dir hi ha temps per aclarar això, podrem parlar, fer una reunió i consensuar. I en aquest punt jo no sé verdaderament per alguns membres de l'equip de govern la paraula compromís que el que significa. A banda de que és una coalició electoral, quan se comprometen una cosa, doncs jo la veritat en els últims mesos jo no veig ninguna implicació de ningú tipus. Fins inclús me sent molest, particularment molest, perquè en l'últim patronat del conservatori, basant-nos en una proposta que va fer la senyora Calatayud, i el professor fa una proposta a mi